Les curses de muntanya podem dir que estan creant moda. Avui mateix la Transolianenca, que és el segon any que se celebra a l'Alt Urgell, ha aconseguit reunir prop d'un miler de persones. En categoria masculina, la Victòria se l'ha endut Xavier Espinya i en dones s'ha imposat Sara Garcia. Davant els queden 16 quilòmetres de terrenys muntanyosos. Són els participants de la segona edició de la cursa de muntanya, la Transolianenca. Hi prenen part aficionats i professionals d'aquestes curses i també d'altres disciplines, com el campió del Dakar en motos, el francès Cyril Depré. Aquí a Oliana fa anys fèiem moto amb l'Isidro, però córrer no estic molt ràpida. Per als que volen prendre-s'ho amb més calma, hi ha una caminada de 5 quilòmetres, un altre recorregut més accessible per a gent amb mobilitat reduïda. El que volem fomentar és l'esport inclusiu, que encara que pateixis malauradament una discapacitat, puguis fer esport amb tothom, amb el teu amic, amb els de la feina, saps, i gaudir-ho plegats. La Transolianenca vol ser més que una cursa de muntanya, vol convertir-se en una cita de referència de les activitats esportives adaptades. Per això també hi dedica espai per practicar el bàsquet amb cadira de rodes. Un cap de setmana solidari de promoció de l'esport, que per primera vegada amplia activitats. Diumenge s'hi sumarà una nova cursa, aquest cop en BTT. Marina Solà, TV3, Oliana.